No em sentiu, eh? Se'm sent? Bueno, perquè crido, però el micro no va. A veure si se'm sent aquell noi. Bé, anem a començar aquesta segona taula d'aquest primer dia. A la primera hem parlat del fonament de la tecnologia digital a l'escola, no? Que ens parlen de la transformació digital que comença per l'escola, no? Hem de fer aquesta societat digital a partir de formar les noves generacions. I ara avui parlarem d'un altre aspecte en aquesta segona taula que també està en boca de tothom, que és la intel·ligència artificial. L'heu sentit a parlar moltes vegades i el primer que farem serà presentar-vos la taula i després anirem fent preguntes i després al final espero que també intervingueu fent les preguntes vosaltres. Comencem per aquí mateix la Carina Gibert. Ella és catedràtica d'universitat a la Universitat Politècnica de Catalunya, del grup de recerca IDEAI, que és el centre de recerca en intel·ligència. Això. A banda d'això, ella també és vicedegana d'intel·ligència artificial del Col·legi Oficial d'Enginyers Informàtics de Catalunya. I, bueno, i aquí teniu una mica la seva trajectòria, porta molts anys dedicada a la intel·ligència artificial, especialment en el camp del data mining, i ha format part, doncs, té experiència de múltiples projectes, ha format part de comitès científics, responsable de publicacions, i moltes tesis doctorals també llegides en aquest camp. Unes quantes. Llavors, bueno, però algú és catedràtica. Ja. Llavors, doncs, la qüestió és que és un expert en aquest camp i estem molt contents que avui ens acompanyi. Continuo a la següent, a la Beatriz López, que ella, bueno, està posat l'ordre aquí. Ella és professora titular d'universitat a la Universitat de Girona i és membre del grup de recerca en enginyeria i control de sistemes intel·ligents, EXIT, no? EXIT UDG. A més, està dintre l'Institut d'Informàtica, Aplicacions, i a més es troba que ets cofundadora de Neuronia, sí, un spin-off de la facultat. I portem 9 anys en aquest camp i també ella també està treballant. A més, elles també són membres de l'ASIA, que és l'Associació Catalana d'Intel·ligència Artificial. Aquesta associació, a més, és membre de l'Associació Europea d'Intel·ligència Artificial. No, ja està, ja vaig tirant, tampoc no n'hi ha gaires més. Tampoc. Sí. I ella ha estat també desenvolupant molts projectes al voltant de la intel·ligència artificial i els sistemes intel·ligents i de suport a la decisió. I bueno, també ha portat diferents tesis i projectes de recerca i tot, per tant també estem molt contents que ens acompanyi. Després l'altre membre de la taula és en Yaroslav Hernández. Ell és informàtic, expert en data science de fa molts anys. Porta una trajectòria, ell és molt jove, però porta una trajectòria molt consolidada a l'empresa, treballant amb ciència de dades, no? Quan us parlem d'intel·ligència artificial, sabem que la ciència de dades és un aspecte fonamental, que és, hem de tractar molta informació, llavors ell ha estat treballant en aquest camp durant molts anys. Ara actualment està a Statesis, no? Que és una consultora que està dedicada a la transformació digital d'empreses, i també està, ara ho he sabut, que també està fent el doctorat amb la Carina actualment. Per tant, és un valent, que suposo que com que és molt jove té molta energia per poder fer totes aquestes coses i em sembla que també pot ser un punt de vista molt interessant. I per últim, tenim nosaltres en Sergio Álvarez. Ell és investigador amb més de 15 anys d'expertesa en intel·ligència artificial. Sobretot ha treballat en els temes de Grid i Cloud Computing, en sistemes multiagent i en Deep Learning actualment. I està el High Performance Artificial Intelligence Group, que és el BSC-CNS, que és el Centre de Supercomputació de Barcelona, que, si no ho sabeu, és un dels centres de recerca més potents que tenim a Catalunya, en molts camps, no? Com, evidentment, tot el que hem comentat abans del centre de l'IDEAI en intel·ligència artificial és el referent, però el BSC també és un centre molt potent que també està treballant en la intel·ligència artificial a banda
de fer servir màquines doncs, que altra gent doncs, no les té tan a l'abast. No? Llavors, posar al dia tota aquesta tecnologia. Per tant, un cop presentats, començarem ja amb la taula i començarem a fer algunes preguntes no? per situar-nos. No? Havíem parlat de quines són les veritats que hi ha darrere la intel·ligència artificial, què és, i això és la primera pregunta no? que llançaríem, no? què és. Després parlarem una mica de quins són els mites, què no és, no? o fins on arriba, fins no arriba, i els reptes que ens planteja aquesta intel·ligència artificial, per aquí començaríem. No? Per tant, em sembla que comences tu bé, no? Una mica per centrar-nos sobre què és la intel·ligència artificial, perquè ara molts de vosaltres no sabeu què és la intel·ligència artificial, l'heu sentit de parlar, però tant com vulguis. Bueno, gràcies, Ramon. Se'm sent bé? Sí. Primer, gràcies per convidar-me i per estar envoltada d'una gent tan excel·lent com aquesta taula que has muntat. Moltes gràcies, Ramon. Gràcies. Després entro en qüestió, perquè si no el temps ens passarà molt ràpid. Sí. Aleshores, què és intel·ligència artificial? Per mi és molt difícil donar una definició i crec que tots estaríem d'acord perquè en el seu moment es va donar una quan es va fundar l'any 56, però després en l'any 2006 es va tirar per terra la definició perquè hi ha molts tipus d'intel·ligència. Però una definició que ajuda molt a entendre és si pensem que és un sistema que fa tasques que fins ara només les feien els humans i que considerem que són intel·ligents. Podria ser una aproximació, és la definició de l'Alenric de l'any 74. I una imatge que a mi m'agrada molt per il·lustrar què és la intel·ligència artificial és pensar en el cotxe autònom, per exemple. No? Què és un sistema intel·ligent? Un sistema intel·ligent ha de percebre, ha de raonar, ha d'aprendre i ha d'actuar i comunicar-se. No? Si això ho mirem amb un cotxe, Com percep un cotxe? Doncs té sensors, té càmeres, però no només amb les càmeres fa prou, perquè hi havia cotxes amb càmeres l'any 79, d'acord? Però només amb la visió, per exemple, si veien un senyal de trànsit i hi havia una branca al davant que la tapava, no era capaç de, o no la llegia bé, podia tenir accidents. Ara avui dia tenim molts més de sensors, tenim sensors de sonar infrarojos, que ajuden a entendre el cotxe on està, si hi ha persones al davant o no. Això seria la percepció. Després teníem el raonament i la representació del coneixement. El vostre cotxe té un navegador, no? Aquell navegador li dieu, jo vull anar a Girona. Escombro cap a la meva ciutat, no? Llavors ens calcula la millor ruta. Evidentment, si té un coneixement, que són els mapes, aquesta ruta la calcularà d'una manera. Ens dirà, vés per aquí, i segurament trobarà el camí més curt. Que això és el que fa el meu cotxe, que és de baixa gamma baixa. Però si, per exemple, li diguem al Google, que també accedeix a la informació del trànsit o d'altres talls de carretera que puguin haver, o de previsions de plugens o de previsions de congestions per l'hora que és, potser ens marca altres rutes. Per tant, el sistema, quan més coneixement té, pot arribar a raonar i a donar-nos solucions diferenciades. No? I per últim, cal actuar i comunicar amb els humans. Si el sistema aconsegueix una ruta i no te la comunica, doncs no sabem res. Llavors ens ho posa o en una interfície gràfica o ens en surt una veu d'un senyor o d'una senyora que podem configurar i que és amable, i s'acaba comunicant amb nosaltres. No? I si el cotxe ja funciona sense conductor, a sobre ens porta amb les mans a la butxaca. I jo aquí ja no dic res més, però crec que és una manera d'il·lustrar una mica els pilars de la intel·ligència artificial i tot. Una cosa molt important que m'he deixat i que té molta referència al final és que aquest coneixement que tenen els cotxes, els mapes i tot això, no és estàtic, és dinàmic, i per tant un component i un ingredient fonamental és l'aprenentatge. D'acord? Doncs sabem que hi ha congestions a les 5 de la tarda i això s'aprèn doncs, perquè potser Google ha vist que sempre passen cotxes o molts cotxes s'aturen a les 5 de la tarda en allà, ha anat aprenent a base de dades. No? Doncs això és un pilar també que és fonamental i que suposo que en parlarem. Molt bé, doncs moltes gràcies. Voleu fer alguna cosa? La definició, algun matís, algun... Home, no, jo crec que això que ha dit la Bea és bastant una síntesi bastant bona. Sí que hi ha aquest punt, no? Per mi hi ha aquest punt diferencial entre el que és IA i el que no és IA, en què hi ha com dos fonts d'informació molt importants que són les dades
i el coneixement. Llavors, a mi sempre m'agrada, quan parlo d'intel·ligència artificial, ressaltar que hi ha una altra font d'informació que de vegades no es té massa en compte i que, en el fons, quan la utilitzes millores molt quasi tot, que és que per sobre de les dades, a més, els experts saben coses de com funcionen els fenòmens o de com funcionen. O sigui, potser no caldria que Google s'aprengués que a la Meridiana, a les 5 de la tarda d'un divendres, hi ha un tall, perquè això, qualsevol que sigui de Barcelona, ja s'ho sabia abans de posar en marxa el sistema, no? Llavors, si nosaltres fóssim capaços d'explotar la capa de coneixement de la mateixa manera que explotem la de les dades, encara aprendríem més de pressa aquestes intel·ligències artificials. Doncs anem una mica a la segona pregunta, que seria una mica... Tenim un context, tenim una primera definició. Què no és la intel·ligència artificial? O què és el que ara, de moment, podríem dir, bueno, això és a les pel·lícules o és en el nostre imaginari, però no és una cosa real. I aquí potser, no? Ens ajudes una mica i ens poses una mica de context, aviam què jo és. Jo crec que això, aquesta és una pregunta que no és senzilla, però sí que és cert que la IA és una disciplina antiga ja, o sigui, partint de meitat del segle XX, i al llarg de la història ha tingut, doncs, unes certes èpoques d'èxit, després hiberna i després es torna a posar de moda, no? Llavors ara estem en la tercera onada de moda de la IA, perquè han aparegut unes tècniques que bàsicament són el data science i el deep learning, que han escalat a la part productiva i permeten generar molt de business i totes aquestes coses, i aleshores, com que ara està de moda, hi ha com molt abús del terme, no? O sigui, hi ha moltes empreses que es posen l'etiqueta de fer intel·ligència artificial i quan rasques una mica en realitat... Estadística. Fan estadística de la més pura i dura, o potser fan visualitzacions superxules, però vaja, o sigui, jo diria que la intel·ligència artificial no és estadística avançada, jo diria que la intel·ligència artificial no són visualitzacions xules sin más, jo diria que la intel·ligència artificial no és potser només data analytics i no és només... explotació de les dades a gran escala, i no és només deep learning. O sigui, sí que és cert que el deep learning és una part potent de la intel·ligència artificial, però hi ha més vida més allà de Marte, no? Llavors, jo diria que aquestes són paraules que sonen i que és cert que estan liderant línies de negoci que són bastant fructíferes, però potser donen una visió una mica reduccionista del que és la IA, penso jo. Digues, sí. Estic d'acord, o sigui, durant molts anys hi havia una certa resistència a dir-li IA al que era només simplement estadística avançada. Ara em sembla que hem trencat aquesta barrera, i ja quan es parla d'IA es parla molt genèricament de una tècnica que fa semblar que el que s'ha programat sembla que tingui una mínima intel·ligència, no? I moltes vegades simplement hi ha un algoritme molt senzill o un model estadístic molt senzill que sembla que et faci la vida més fàcil, no? El que es comentava de com treure rutes d'un punt a un punt B, quan tenim un mapa i podem representar aquest mapa com un graf i podem fer cerca sobre el graf, doncs és relativament, des d'un punt de vista de quina tècnica s'utilitza, relativament senzill trobar la solució. Però estem ara en un context en què, quan es parla d'IA, és tot molt ample i aquestes línies s'han desdibuixat bastant. Ara, el que no és, doncs probablement, heu mencionat, no? el que ve des del món del cinema o el món de les novel·les, etc. Bueno, sembla que encara estem una mica lluny de trobar-nos el Terminator. Tot i que hi ha coses que fan por, perquè no sé si coneixeu, per exemple, una empresa que es diu Boston Dynamics. Sí, tenim una foto que després la passarem. Vale, doncs, bueno, introduint ja el tema, és una empresa que... La busco, espera. Sí? La busco, que vagi a l'exemple. Google. És una empresa que està construint robots que són capaços de moure's en un entorn complex, en un entorn que pot canviar. O sigui, no sé si heu vist algun d'aquests robots que semblen com una barreja de gossos gegants robòtics. Llavors,
hi ha diferents proves en les quals pues, els, hi ha obstacles i els simulen els obstacles i són capaços d'adaptar-se a l'entorn. Aquí tenim un, aquí n'hi ha un, que hi ha una mica de què estem parlant. Clar, el tema és que aquest és el Boston Dynamics, que passa que també hi ha la contrapartida, que és els... Hi ha uns robotets aquí, que són aquests d'aquí. Que són les computacions del DARPA. Aquest és el que ho va fer bé, però n'hi ha uns quants que no ho van fer tan bé. Això són competicions que fan als Estats Units per de robots, no d'aquests. Així és, que en aquest cas, doncs, això, han de sortir d'un cotxe, baixar, obrir una porta i fer una sèrie de reptes. Val? Aquest és el que va guanyar l'any 2019. Però quan mires els que van perdre, doncs dius, bueno, la cosa no està tan avançada com sembla, no? De totes maneres, no sé quants de vosaltres vau ser... Això sona? Hola. Sí, sona. No sé quants de vosaltres vau ser l'any passat en el Mobile World Congress, però varen portar un robot que és molt famós, que es diu Sofia. No? Llavors, la Sofia és un humanoide que té una màscara de pell artificial on han aconseguit donar-li capacitats d'expressar-se o de comunicar-se en forma de llenguatge natural. Això és una cosa que ja està passant moltes vegades quan truqueu al llum o truqueu a la companyia de l'aigua perquè us responguin els dubtes que teniu. Normalment no parleu amb un humà, ja fa temps que no parleu amb un humà, durant molta estona esteu parlant amb un maquinot que us va intentant entendre i diga no sé què, no l'he entendida, repita i tal, no? I n'hi ha que funcionen relativament bé, no? Però la cosa que a mi em va impressionar moltíssim de la Sofia, i mira, no hi he pensat perquè t'hagués pogut portar el vídeo, és com governa les emocions de la cara. O sigui, com amb la cara és capaç de mostrar que està enfadada, de mostrar que vol somriure, de mostrar que et fa una broma i et pica un ullet, o que, i realment està clar que això és un tema experimental encara, però ja hi és, o sigui que segurament estem lluny, però clar, quan jo vaig entrar a la facultat a estudiar, i d'això fa uns quants anys, però tampoc em faig, era totalment ciència-ficció pensar que ens trobaríem amb un humanoide que té una cara postissa, que parla amb nosaltres i ens contesta en llenguatge natural el que nosaltres li diem i és capaç de mantenir un cert nivell de conversa amb un cert encert i a més no tenim la sensació que estem parlant amb un robot sinó que articula les faccions d'acord amb les emocions. Vull dir que jo crec que s'han fet avenços bastant espectaculars en els últims anys i encara que estem lluny de moltes coses, es treballa molt intensament en molts aspectes que no fa tants anys estaven totalment en l'imaginari de la ciència-ficció, penso. Uh-huh. Després continuarem amb els feis del robot. Espera, que el Sergi... Ah, digues. No, és, de fet, has mencionat el de les emocions. Ara mateix el consens sembla que és que hi ha molta preocupació perquè es poden perdre molts llocs de feina, etc. Sembla que el tenir robots que substitueixin gent que treballa en coses que tenen a veure amb l'empatia, com cuidadors, per exemple, o cambrers o el que sigui, encara sembla que estem una mica lluny d'això. Afortunadament, sí. Però és possible que anem cap aquí. Sí. I també, bueno, de fet, ara que estem en aquesta bogeria del deep learning, que sembla que ho farà tot amb suficients dades, ara, en els últims mesos, hi ha bastanta discussió en conferències especialitzades
en quant a com trobar el que es diu la General Artificial Intelligence, no? Com pujar de... Perquè ara mateix el que fa el Deep Learning molt bé és trobar patrons que ja existeixen les dades, i si les dades que obtenim en el futur són semblants, pues, i els patrons es compliran. D'altra manera, estem parlant de que només fa uns 4, 5, 6 anys que van començar a aparèixer les primeres xarxes neuronals que eren capaces de detectar objectes, d'etiquetar objectes per categoria de manera arbitrària. No? Ara estem en aquesta fase en què hi ha molta discussió sobre, vale, ara que estem en aquest punt, les màquines que fem realment no raonen, o sigui, realment no tenen un nivell de raonament complex. Llavors, aquesta paraula de General Artificial Intelligence està apareixent molt en la... en els debats, i sembla que és... De moment estem lluny. Bueno, que jo crec, perdona, que s'ha confós molt a la ciutadania en deep learning, que és una part molt petita de lo que és la intel·ligència artificial, és el machine learning, que es va dissenyar per aprendre característiques, amb tot lo que és intel·ligència artificial, que és molt, molt més gran, no? I llavors, aquí hi ha hagut una desvirtualització totalment enorme, no? Que per cert, no sé si el públic coneix què és deep learning, entenc que sí perquè són estudiants, i si no potser algú els hi podria explicar. Si els hi podeu explicar una mica estaria bé. Sí, els hi podeu explicar, sí. Sabeu el que és una xarxa neuronal? Tampoc. Tampoc. No, vale. És un tipus d'arquitectura computacional en la qual tenim elements petits que intenten simular el que seria com funcionaria un cervell, no? Llavors tenim diferents elements molt petits que tenen implementen una funció molt, molt simple. Llavors quan juntes molts elements d'aquest tipus i els estructures en capes i tens un objectiu que és, pues, o classificar elements amb unes certes etiquetes o trobar un determinat patró, llavors en cada capa tens un nivell d'abstracció. Llavors en una primera capa pots detectar el que serien bordes, per exemple, en una següent capa serien combinacions d'aquests bordes, i al final, pues, en una capa més posterior, si estàs classificant números, pues, en les últimes capes pues, tens coses que s'assemblen molt a números. No? I això és bàsicament... I aprenen a partir de dades, bàsicament, sí. No? A partir d'exemples. No? Sí, de fet el deep learning és una evolució sofisticada del concepte previ que són les xarxes neuronals, no? Que això és una metàfora de com funciona una xarxa de neurones, que bàsicament en el cervell les neurones són com petits nodes que reben impulsos que venen d'altres neurones, els modifiquen d'una manera més o menys senzilla i els propaguen a les altres neurones, no? Llavors hi ha com uns fluxos d'informació en el cervell, són impulsos elèctrics, que són els que acaben generant tota l'activitat neuronal, no? Llavors la xarxa neuronal el que fa és substituir aquests impulsos elèctrics, doncs, per senyals computacionals que entren i surten d'aquestes neurones i que entre totes acaben construint aquestes funcions més complexes, com si diguéssim. No? Llavors, el deep learning és una evolució d'aquestes xarxes neuronals on les neurones ja s'estructuren per reconèixer aquests patrons més complexes que deia el Sergi. I donant també pas ara al Yaro, també des de la teva experiència a l'empresa, lo lluny que està tot això que estem començant a parlar, o què és el que realment hi ha a l'empresa avui dia, del data science, o què és el que realment ens trobem. Hola a tots, no sé si se'm sent o no. Sí. Data science, vull dir, sí que està entrant molt fort en l'empresa, en la indústria. No tot és deep learning, pel que jo m'he trobat, de lluny, o sigui, hi ha molts models. Per exemple, si treballes amb dades de perfils de persones, no pots aplicar models de deep learning perquè bàsicament no tens tantes dades per començar. Segon, necessites interpretar les dades, necessites interpretar el model final, necessites interpretar tot el mètode que estàs aplicant. I llavors el que t'interessa més és explicar la història de l'inici a la fi, més que la precisió amb la que calcula el model del que sigui. Per exemple, el cas de churn, o sigui, de fuga de clients o fuga de personal. Aquí és igual si realment el teu model és precís el 95% o el 90%, fins i tot el 80%.
el que vols és que el model sigui explicatiu, que tu el puguis ensenyar als directius i diguin sí, el volem comprar perquè entenem el que està fent. Una xarxa neuronal, una xarxa neuronal profunda, això no t'ho pot fer. És molt interessant això que diu el Yaro perquè toca dos temes importants. Fins a quin punt una part importantíssima de la intel·ligència artificial es dedica al suport a la presa de decisions, o sigui, és cert que quan parlem de robòtica busquem intel·ligències artificials autònomes que siguin capaces de prendre decisions elles totes soles sobre si mateixes, no? Però una branca molt àmplia de la intel·ligència artificial té un ús d'interacció amb l'humà, de dir, doncs, jo faig una anàlisi intel·ligent d'una realitat complexa i dono a aquest humà una interpretació que ell mai hauria pogut fer tot sol, perquè per l'abast del problema o per la complexitat del problema, però que li destria quins són els elements clau que s'estan donant en aquell fenomen perquè ell pugui després prendre decisions operatives, tàctiques, polítiques, estratègiques o del nivell que sigui segons el problema, no? Per tant, és molt interessant això que dius, de que una part important del que està fent la indústria, la IA, no és construir robots, sinó que és generar aplicatius orientats a trobar models de les realitats més difícils per després poder donar suport a la presa de decisions. I en aquest sentit, hi ha una cosa important ara que està sobre la taula de debat, que és el que se'n diu la explainable AI, que és una guerra oberta contra el deep learning justament per això, no? Perquè els models de deep learning no et permeten entendre per què les prediccions són les que són. Sí, de fet això és problemàtic des del punt de vista de la ètica, que és un tema que generalment es deixa molt de banda perquè dius, bueno, ja tinc l'empresa el que vol i fins i tot nosaltres a vegades tenim rebem dades i clar, amb aquestes dades et diuen bueno, doncs jo el que vull és resoldre aquest problema concret, no? I ho resols i un cop tens un model, no saps si aquest model és que és molt difícil entendre ja amb alguns algoritmes de machine learning tradicionals ja és difícil. Pues amb el deep learning és bàsicament impossible perquè tens matrius enormes de multidimensionals de números reals i això és molt difícil d'interpretar. I clar, i dins d'aquests models que es produeixen, no saps si poden arribar bé els biaixos que siguin discriminatius. Per exemple, hi ha un cas d'un, crec que era Califòrnia, d'un sistema que es va fer amb tots els casos judicials en un jutjat històrics per intentar fer i el resultat va ser un sistema que intentava predir quin era el resultat d'un determinat judici en base al text que s'estava generant en el sumari. I el sistema es va demostrar a partir de fer enginyeria inversa, d'intentar utilitzar el sistema donant-li dades i a veure quin era el resultat, després de fer moltes proves amb documents inventats, etc. Alguns investigadors van demostrar que hi havia un esbiaix contra gent que era de raça negra. Perquè com històricament hi havia hagut aquesta discriminació, el model que et surt basat en les dades històriques té integrat aquesta discriminació. Sí. És el mateix que si estàs fent models de mobilitat utilitzant la informació de Twitter de les persones, no? O sigui, qui són els usuaris de Twitter avui dia? No hi ha cap iaia de 90 anys sense carnet de conduir que facin a Twitter, que jo sàpiga. No hi ha cap immigrant de població vulnerable amb dificultats per sobreviure que facin a Twitter. El meu té mòbil, però és difícil que facin a Twitter. No hi ha cap representant de residus de població amb problemes d'alfabetització que facin a Twitter. Llavors, tots els models que tu indueixes o totes les polítiques que defineixes a partir d'observar com es comunica la teva ciutadania utilitzant el Twitter estan biaixats d'entrada. Perquè allà només hi ha representada una part relativament qualificada de la teva ciutadania i t'has deixat un munt de forats que no estàs representant, no? Vull dir que el tema dels biaixos també. Sí, doncs, i després passem una mica als
els reptes i després fem preguntes, obrim ja preguntes, que hem situat una mica el context i ara potser respondrem a les preguntes que pugueu tenir i si no ja en farem nosaltres. Els reptes que sembla que planteja la intel·ligència artificial, així és en un futur proper, 5 anys, 6 anys o 7 anys, no sé per dir alguna cosa. Jo particularment penso que és l'impacte social. És a dir, ara hi ha tota una necessitat de que, i de fet hi ha molts programes perquè la ciutadania entengui que és la intel·ligència artificial, és una eina que s'ha de conviure amb ella, igual que estem convivint amb ordinadors, no? I saber quins són els seus límits, com interaccionar, no? Hi ha tots aquests programes que s'estan patrocinant per ensenyar als nens fins des de que tenen 3 anys fins a 12 anys què és una intel·ligència artificial, com interaccionar, què els hi pot donar, criticar o ser crítics davant del que els hi pugui dir i després tot la resta de l'impacte en mà d'obra, impacte en feines, impacte en economia, si només hi haurà 5 empreses que tindran tots els diners perquè seran les 5 que fabricaran robots. Llavors, aquí és un repte que per mi no és tecnològic, és un repte social. I moltes vegades quan us sentia parlar de que si la màquina fa això o fa l'altre, jo pensava, si els humans no sabem ni el que faríem en aquestes situacions, perquè un jutge té un biaix per la seva pròpia cultura, li estem exigint a una màquina que ho sigui i l'estem dissenyant els humans, vull dir que no és tan fàcil arribar a una solució i cal parlar-ho a nivell social i trobar marcs, i s'estan creant agències en la Unió Europea per definir maneres d'integrar, de conèixer aquest concepte, de definir maneres d'integrar-ho, regular-ho, etcètera, etcètera. Només volia fer un petit incís, que hi ha un repte afegit que és, normalment no es parla, que és el repte mediambiental, perquè ara mateix tot tipus d'empreses, petites, grans, jo estic en una entitat que depèn d'un supercomputador, nosaltres, el nostre grup de recerca, estem intentant prendre mesures per reduir això, però molta de la IA que es fa avui en dia requereix d'una capacitat de còmput bastant gran. I tot això implica un consum d'energia, implica unes emissions de les que no s'analitzen i de les que no es parla. I això és un problema. Jo agraeixo molt que tregui el tema al Sergi, perquè jo estic vinculada a l'Institut de Sostenibilitat de l'UPC i aquest és un dels cavalls de batalla que intento fer sortir quan estic en debats públics. La petjada ambiental de la intel·ligència artificial és important. Tota l'energia que fa falta per mantenir aquests supercomputadors a la temperatura adequada i totes les hores que estan treballant i tot el còmput que fan funcionant a tot el món té un impacte gran. Però a més aquí hi ha un altre tema, que és, ara estan super de moda tots aquests smartwatches, no? Quina necessitat hi ha de que un rellotge intel·ligent mesuri la teva temperatura corporal cada 5 minuts, tota la teva vida, si al llarg d'un mes a lo millor haurà generat canvis de temperatura 20 vegades només, no? O sigui, fa falta guardar les mesures de temperatura cada 5 minuts, que són totes iguals, totes iguals, totes iguals, i no aporten cap informació afegida. Llavors, aquest és un tema que jo crec que és recurrent a la història, o sigui, els estadístics en un moment pretèrit de sobte anaven comptant a la població així en persona, anava un tio que era del Departament d'Estadística de l'Estat i anava pels carrers comptant quants ciutadans hi havia a les ciutats. No? Un bon dia les ciutats van créixer i això no es va poder fer, i llavors es va passar a treballar amb mostres. I a partir de les mostres, aleshores es va desenvolupar tota una estadística que intentava raonar sobre el general a partir d'una informació parcial. Però després ens vam trobar amb una limitació en els sistemes de còmput que no daven pa més, no? I llavors tot va ser optimitzem els algoritmes que puguin treballar amb menys informació, però no sé què, tot de cop la tecnologia millora i, Anxes Castilla, ara ja podem mesurar-ho tot, no? Llavors és com, anem com, jo crec que com a humanitat som una mica rucs, no? Perquè anem com repetint el problema sobre diferents escenaris. Llavors aquesta història de que hem d'estalviar
esforç computacional, jo crec que no només està lligada a la petjada ambiental, que bueno, encara que hem declarat l'emergència climàtica, imagina't, no? Però és que no cal, no? O sigui, no cal tenir una màquina computant durant 3 dies una cosa que potser amb el 10% de les observacions la podries computar en mitja hora perquè tothom faria la feina més de pressa. Posa'm un repte. Això que has dit, per exemple, i perquè has tret l'exemple de la temperatura, La temperatura és essencial per mesurar l'estat emocional d'una persona. Llavors, estem en una població d'una situació que saps que tenim la piràmide invertida, tenim una gent molt gran, tindrem que tenir cura d'aquesta gent gran per mitjans entre nosaltres, entre ells, la mateixa gent gran s'haurà de donar suport, però hauran d'estar monitoritzats d'alguna manera. Llavors, la necessitat hi és. Per tant, cuidado, eh? No, naturalment. Jo no dic que la necessitat no hi sigui. Jo el que dic és, quan tot està bé, necessitem estar mesurant contínuament. Podem desenvolupar mecanismes més eficients que mesurin cada 5 minuts quan sembla que la cosa es desestabilitza i mesurin cada hora quan sembla que la cosa està més normal. M'explico? O sigui, necessitem més intel·ligència aquí per mirar de fer un ús eficient de tots aquests recursos de monitorització. No, totalment d'acord, o sigui, no estic dient que no s'hagin de fer les mesures, sinó que potser no cal repetir les que sempre són normals. O potser afegiré que hi ha una de les propostes del l'edge computing, no? Hi ha fer una certa part del processament, no? a la pròpia, prop de les d'on estan les dades, que no calgui transmetre-les a 1.000 quilòmetres per prendre una decisió que no és important en aquell moment. Hi ha un altre dilema ara que està molt sobre la taula, que és el big data o right data. No? Això és una cosa que va posar de moda el Ricardo Baeza, que és un gran amic nostre, i jo hi estic molt d'acord amb això. Uh-huh. Obrem preguntes. Alguna pregunta? Tenim... Per això... No, però tenim micros. Vull dir que es pot cridar, però... Segur. Gràcies a tot per venir. Una pregunta. Heu estat parlant del tema de robots, del tema de què és, què no és, intel·ligència artificial... Però a mi m'agradaria saber la vostra opinió en l'àmbit biomèdic. Fins a quin punt creieu que l'intel·ligència artificial s'acabarà aplicant en aquest món? Acabarà substituint els metges? No ho acabarà fent? Quina és la vostra opinió? Gràcies. Donar alguna resposta. Bueno, per al·lusions o perquè em dedico al tema i també coordino estudis sobre això, no és que s'acabarà aplicant, és que s'està aplicant. D'acord? Avui en dia la medicina sense intel·ligència artificial no podria ser. Quan tu vas, jo sempre poso l'exemple perquè a mi em va impactar molt. Quan una persona té càncer, d'acord? No sabeu la quantitat de maquinària, de programes que hi ha a darrere, perquè quan la posen en una màquina de radioteràpia, allò giri bé i li vagin tots els ions a l'òrgan que han de matar o al tumor que han de matar i no afectin els grans, d'acord? Quan veiem el Da Vinci que està operant, allà el metge està rebent contínuament imatges i recomanacions d'informació de què el de fer. Tot això és intel·ligència artificial, d'acord? I sense això no hi hauria la medicina que tenim ara, d'acord? Una altra cosa ja són més coses en plan de mans robotitzades com aquest que n'hi ha, i n'hi han de baix cost fins i tot, perquè la Núria Salant, que també està a l'OPC, es dedica a fer tot aquest tipus de coses de baix cost per gent que té pocs recursos, i llavors s'han de mecanitzar, etc. Però és una realitat, no és quan s'aplicarà, ja s'estan aplicant. Ara, hi ha imatges de nanorobots que els veus, per exemple, a Twitter i així, que... Per mi són coses que venen de hardware i que jo no les he vist encara, no? Personalment, però que ens aniran arribant cada vegada més. No, no sé, afegiu el que vulgueu. Bueno, només un incís, que és que
Ara, de moment, i mentre no he canviat la llei, els sistemes d'IA aplicats a la medicina són bàsicament sistemes que ajuden a prendre decisions. O sigui, ara per ara no és legal fer sistemes, almenys a Europa, no sé fora d'Europa, no és legal fer sistemes que facin un diagnòstic per tu. O simplement poden ajudar el metge a fer un diagnòstic. Aquestes són les opcions més probables. No? Sí. Sí, bueno, jo crec que aquí obriríem un altre debat, si volguéssim, que no sé si el voldrem obrir, que és el tema de l'ètica. No? O sigui, amb totes aquestes aplicacions de la IA, que cada vegada són més pervasives i que estan per tot arreu, eh? Quan compreu una Rumba que es compra a casa i va tan bé, això també és IA. Eh? I quan compreu aquestes, vosaltres no sé si no, però les mares segur que sí, compreu aquestes rentadores intel·ligents que saben quanta aigua han de fer servir i saben si per la càrrega de la roba han de posar més sabó, menys sabó, tot això és IA també. No? Però clar, en el moment en què parlem d'IAs que interaccionen amb la salut o amb l'atenció a les persones, llavors s'obre tot un debat ètic que és un terreny per recórrer. Ens acabem de posar les ulleres de mirar les implicacions ètiques de la IA. De fet, la Unió Europea està superpreocupada amb aquest tema i ha creat comissions per generar una mena de marc de valors que han de tenir les intel·ligències artificials, i a Catalunya s'està treballant molt activament en aquest àmbit, però hi ha molt terreny per córrer encara. Jo crec que hi ha molta feina a fer. L'ètica, des del meu punt de vista, també inclou en aquest sentit l'equitat. I tant, i tant. Perquè si, per exemple, veieu tots els avenços que s'estan fent en medicina, la sanitat pública té una inèrcia i, en canvi, les entitats privades estan espavilant moltíssim. I no sé si algú de vosaltres està treballant amb empreses relacionades amb el món sanitari, però ho tenen claríssim. Tenen claríssim quin és el rol de la IA, com poden vendre apps, no?, que puguin donar suport, i llavors tot això passa per asseguradores, etc. I clar, aquí és un problema de qui ho pot pagar això, qui no, etc. No? O sigui que és ètica, però també l'impacte a la societat de tot això. No? Bueno, i després, si sortim de l'àmbit sanitari, també hi hauria tot un repte terrible sobre què es fa amb les nostres dades, no? O sigui, fins a quin punt nosaltres, perquè ara hem posat en marxa aquí a Europa la famosa RGPD, no? Que sembla que ha de ser la gallina que curi tots els ous, i en realitat, jo no sé vosaltres, però el mòbil està ple d'apps que et diuen, sí, vostè accepta les condicions aquestes, no sé què, les seves dades les farem servir, si dius que no, directament no et deixen fer servir el servei, no? Llavors és com una coacció indirecta, on si vols estar en el mapa i vols fer servir l'aplicació, o passes pel tub o no passes, i el que aquí a Europa intenta ser un entorn protectiu per la intimitat de la persona, als Estats Units està alliberat, i per tant això també planteja reptes de competitius en l'àmbit del negoci. Vull dir que és tot un barbuig de coses que no sé. Jo només diria que, referent amb això, amb les dues coses de la tecnologia aplicada a la salut i la privacitat de dades, i tenim, si mireu el programa, demà tenim una taula, precisament. I no, vull dir que està bé, no? És normal que surti, perquè és que és evident que havia de sortir, però que demà tenim una taula que desenvoluparem concretament tecnologia digital en el sector salut, i demà passat, n'hi ha una precisament sobre protecció de dades i cibercultura. Per tant, que us convido, els que tingueu aquestes inquietuds més concretes en un àmbit, doncs de sí, sí. Però és evident que el tema de la salut és un tema cabdal, no? Com ho és l'educació, com ho és tants altres. No? Més preguntes? Jo en faré una, aprofito que tinc el micròfon. Primer faré un apunt, perquè crec que també els pares també comprem rentadores, però no només les mares. El tema de l'utilització de les dades que es deia ara, el tema dels diferents algoritmes que s'han explicat, i n'hi ha molts més, que siguin intuïtius de veure els resultats, però com que també estem a una universitat i segurament alguns d'ells ara tindran les ganes d'aprendre,
què creieu que quines matèries s'haurien d'estudiar bé per entrar a fons en l'àmbit de la intel·ligència artificial? Un jove que acaba de sortir podria respondre. Sí. De fet, és una cosa que volia dir. No sabia com dir-la. Jo animo a tots els que vulguin aprendre aquest tipus de gaire científic i ara que s'està posant molt de moda el tema de blogs. O sigui, aconsellaria activament agafar un bon llibre i seguir el llibre de la matèria en qüestió. Més que llegir blogs per internet que et pots trobar i d'aquestes pàgines web que t'expliquen com fer això, allò, perquè moltes vegades no... Si ja coneixes el tema, ja saps discriminar la informació i ja saps filtrar. Però quan intentes empapar de coneixement i aprendre és quan jo aconsellaria un bon llibre. Perquè ara m'estic trobant amb això i dic, ostres, com es feia allò? I ho busco per Google i en la primera pàgina és tot blogs. I és a la segona o la tercera que ja et surt un llibre, un paper d'un matemàtic de Stanford o d'on sigui, escanejat, que costa de llegir, estic a la tercera pàgina i jo dic que això no pot ser, no anem bé, per tant. Bueno, aquí el Yaro ataca el tema de la indiscriminació de la qualitat de la informació que tenim a les mans ara, no? Clar, això és una conseqüència directa de com internet ha democratitzat com es circula el coneixement. I és veritat que cada vegada és més difícil discriminar el que és de fiar del que no n'és. Però jo no sé, jo si hagués de dir què s'ha d'estudiar per poder fer coses d'intel·ligència artificial, jo crec que és molt necessari tenir una formació sòlida en programació. S'hauria de tenir una formació sòlida en lògica, no? I segurament una formació sòlida en matemàtiques i potser en estadística. Penso que serien els quatre pilars. No sé si me'n deixo algun. Si els plans d'estudis ho incloguessin, diria que s'hauria de tenir una formació sòlida en ètica, però no hi és, en els plans d'estudis d'ara potser s'hi hauria de posar. Sí. I no sé si... Són competències transversals, en diria. Representa que les hem d'anar fent com puguem a les diferents assignatures. Mira, costa. Jo crec que no, eh? Jo crec que l'ètica té prou entitat com perquè fos una assignatura sí. Que tingués espai propi amb una formació orientada a la IA, penso. Uh-huh. No sé si em deixo alguna cosa. Què hi afegiries? Però la gent que vol fer coses més robòtiques potser haurien de tenir una formació en electrònica, no? Sí, clar. Sí, sí. Bueno, jo... És que per mi és difícil contestar perquè el meu grup de recerca on estic jo som dos informàtics, dos matemàtics, un enginyer de camins, un enginyer d'electrònica i sí, és molt resposta, variat. La resposta és aquí, no? La base que tenen en comú segurament és això que dèiem, la programació, les matemàtiques, no? Sí. Segurament. De computació, de computer science, però el que dissenya els models sóc jo i tenim dos matemàtics i o sigui, no sempre és el matemàtic el que fa el model. No, jo dic que com a base, que la base que tenen en comú tots els que hi treballen. Sí. Sí. Però un enginyer, o sigui, jo volia dir només que un enginyer també pot participar, no només matemàtics que poden, perquè hi ha moltes vegades, quan és sobretot aplicat a la indústria, necessites enginy, justament, perquè hi ha problemes que ja tens molts models disponibles i el que cal és aplicar una mica d'aquesta d'intel·ligència humana. Mica, sí, afinar una mica allà. No? Sí, i jo crec que un enginyer pot servir de molt aquí, però no només matemàtics. En aquest moment estàs pensant en un enginyer en computació o en un enginyer de qualsevol mena? Bueno, no sé, industrials, qualsevol enginyer, fins i tot de telecos o... Jo crec que qualsevol, gairebé. Més o menys tenim resposta. Hi ha més preguntes? Em faria jo una. Aquí. Hi ha el repte aquest de les noves professions que apareixeran o que desapareixeran degut a la intel·ligència artificial, només per als vehicles autònoms, que si desapareixeran doncs, la gent que ha de conduir, si hi ha vehicles autònoms, no? Que ja es veurà no? Quan tarden i què passarà.
però altres professions que poden desaparèixer, no? Si tenen poc valor afegit. Llavors, però us sembla que això com es compensarà o què us sembla que pot passar? Sí, ara hi ha unes gràfiques, jo, del que sé, vull dir, per això estem aquí multidisciplinàriament, unes gràfiques que van sortir de la Unió Europea, que precisament la indústria manufacturera està perdent mà d'obra perquè s'estan substituint per automatismes i, per exemple, la indústria de la salut està creixent molt pel tema de la població envellida. I llavors no és només que hi hagin persones que se vagin a tenir cura de la gent gran, perquè això per molts joves que hi hagin no donarem abans, sinó per tot el business que se'n deriva d'això, no? Que és el que se'n diu la silver economy, no? La gent que tenim els cabells grisos, doncs són la gent gran. I llavors són tots els negocis que hi ha al voltant d'això, des de dispositius, des de sistemes i plataformes per reconèixer, des de cotxes autònoms, perquè gràcies a ells, jo que visc en una zona rural, caramba, no m'hauré de mudar en una ciutat per viure quan sigui gran. Tindré un cotxe que em portarà al metge, no? Vull dir que tot això per mi generarà noves expectatives de negoci. Però bueno. Jo crec que l'escenari és una mica el que dibuixa la Bea, o sigui, el fet de que apareguin intel·ligències artificials a la vida quotidiana que interfereixin a les nostres vides, jo crec que l'impacte que tindrà és que farà desaparèixer les feines menys qualificades que puguin ser substituïdes per aquestes màquines i crearà unes professions noves més qualificades que seran els que dissenyen, interaccionen, manipulen i creen o mantenen aquestes màquines. O sigui que ens mourem una mica com d'escala de valor. Deixarem la feina més bruta, com si diguéssim, a la màquina i nosaltres ens dedicarem a la part de valor afegit que aquesta màquina genera quan la manipules bé, penso. De la mateixa manera que ja no veiem en els centres logístics Mossos de càrrega. Jo quan era petita encara n'hi havia. Anaves en els grans magatzems i hi havia Mossos de càrrega. Però ara hi ha uns toros, però hi ha un paio que remena el toro i el fa anar cap aquí, cap allà. No? O sigui que no han desaparegut els treballadors de les cadenes logístiques, sinó que fan altres coses, perquè aquelles que eren difícils, pesades, que et feien mal d'esquena i et feien venir l'umbago, doncs les fan les màquines. Per tant, la meva conclusió és que millorarem la qualitat de vida. Si voleu, no sé, voleu afegir alguna cosa? Digues. Sí. Sí, jo volia aprofitar per preguntar una mica, potser ja ho heu explicat, però a veure què us dediqueu, quins problemes tracteu i com els abordeu. Bueno, jo, per exemple, jo estic en un grup de recerca, llavors fem recerca, combinem recerca bàsica, és a dir, pues explorem. Ara estem molt ficats en deep learning, llavors és intentar analitzar com funciona el deep learning, intentar modificar-ho per certes millores, com per exemple ara mateix el deep learning es processa text, es processa àudio, però també es processa molta imatge. ¿Vale? Llavors, en la imatge pot ser de la resolució que vulguis, però ara mateix es rescalen les imatges a 500x500 o 200x200 perquè siguin eficients de computar amb una xarxa neuronal. Llavors estem explorant, per exemple, com utilitzar arquitectures de memòria molt gran. Estem parlant de màquines que poden tenir fins a tera i mig de memòria o més. Com utilitzar aquestes màquines per poder augmentar aquesta resolució. Això, per exemple, és recerca bàsica, vale? Amb la que esperem publicar articles científics i de més. I també combinem amb recerca aplicada, que és ja tenim projectes competitius i tenim projectes amb empreses privades i venen per solucionar un problema i intentem explorar coses que no s'havien fet abans en la literatura per intentar trobar solucions, com per exemple ara estem amb un tema que és tenim tags de fetge. Hem intentat classificar quin tipus de patologia té un fetge determinat o si està sa. I el problema és si veieu un tag d'un fetge algun cop
és com si fos una tele de les antigues, és tot soroll. Llavors, però els metges tenen la hipòtesi o l'esperança de que d'allà es pugui entrar algun tipus de patró. Nosaltres som pessimistes, però mentre ens donin a les imatges, doncs anem fent coses. Llavors, aquest és un tipus de recerca aplicada, perquè no hi ha cap mètode que hagi solucionat això i nosaltres estem intentant avançar o utilitzar mètodes que ja coneixem per poder aplicar. I bueno, bàsicament és el tipus de coses que fem. Bueno, en el meu grup de recerca hi ha dues línies. Una és d'energia i l'altra és de salut. Jo parlo de la que jo faig i llavors fem coses, doncs, per exemple, monitoritzar nadons prematurs a casa, recomanadors de diabetes, monitorització de gent amb epilèpsia o recomanacions de fàrmacs TDAH, tot el que està relacionat amb la medicina, que implica recollir dades normalment amb sensors i acabar amb recomanacions. Llavors, aquí, això seria el món aplicat a nivell d'intel·ligència artificial, de recerca bàsica, que li diem, doncs treballem amb el que se'n diu dades longitudinals, és a dir, o models longitudinals. Tesis i que es poden aplicar en medicina, però també tenen la seva aplicació en l'energia, en sostenibilitat o en altres àmbits. Un altre cop. Vale. Ara se'm sent més. Sí. Estic tocant alguna cosa malament aquí. Sí. Okay. Jo he estat en diverses empreses, he anat saltant per aprendre una mica, he fet... De lo que més m'ha agradat fer, diguem, ha estat, per exemple, models de detecció d'accidents a les carreteres, a les ciutats i a les autopistes. De fet, ara s'estan aplicant a diferents parts del món aquest model. I sobretot era interessant perquè hi ha molt poques dades, diguem, d'accidents i són molt poc precises. És a dir, quan passa un accident, te'l poden informar malament i potser ha passat un quilòmetre més avall o més amunt. Llavors, no hi ha etiquetes fidedignes d'aquestes dades. Per tant, hi ha dades a tort i a dret i no saps què són. Tens més dades que mesuren el flux de cotxes, congestió, velocitats... I llavors, a partir d'aquí, vam fer un model no supervisat. No supervisat vol dir que no tens etiquetes, no saps què són aquestes dades i ho fas d'alguna manera perquè et pugui ser capaç de dir aquí ha passat un accident. I llavors, bueno, va sortir bastant bé i és una de les aplicacions, jo crec, interessants. No està bé que passin accidents, evidentment. No és que... Està bé que sàpigues reconèixer. Sí. Sí. I llavors, bueno, però de l'altra banda, és clar, per què es fan models? Perquè dius, clar, tens càmeres, no?, tot arreu. Llavors, la idea és que quan passa alguna cosa, abans que... perquè la policia l'avisen primer, però el centre de transport, el Intelligent Transport System, bueno, el centre de transport intel·ligent, que és on tenen les càmeres, ells no ho saben que ha passat un accident. Llavors, hi ha moltes càmeres, moltíssimes. Per tant, ells no s'enteren fins que passen no sé quan. Però quan tenen un model que els ajuda a dir, mira aquest punt, mira aquest altre punt, ells poden redirigir el trànsit, diguem, deixar lliure la via, no?, perquè l'ambulància vagi més ràpida. I, bueno, és tot un procés, tot un sistema que ajuda, no? Al final aquest petit model ajudarà a tot el mini ecosistema aquest. Jo sóc bàsicament especialista en clustering. Clustering és una tècnica que el que fa és identificar perfils o segments d'individus en una base de dades gran, no?, que tenen característiques similars i que després es poden tractar de forma més o menys homogènia, no? Llavors, en els últims anys m'he dedicat molt a intentar sistematitzar com s'han de preprocessar les dades, que això tothom s'ho salta sempre en tots els cursos de pertot arreu, perquè tinguin prou qualitat per després poder-les analitzar amb clustering o amb el que sigui, i en com induir interpretacions automàtiques dels resultats d'aquest clúster que siguin comprensibles per un humà, no? Llavors,
tot aquest engranatge que seria la part de la meva recerca bàsica i on a mi m'interessa molt fer tota aquesta combinació de treballar dades amb el coneixement que ja hi ha sobre un fenomen i barrejar dades numèriques amb informació qualitativa i amb informació lingüística i no limitar-me només als números, com si diguéssim, no? Aquest seria l'eix de la meva recerca bàsica. Llavors això ho hem anat aplicant al llarg dels anys a diferents àmbits, no? Llavors, moltes coses les hem fet amb salut. Una de les coses de les que em sento més satisfeta d'haver fet va ser tot un projecte que vaig tenir amb l'Hospital Goodman, que l'Hospital Goodman és un centre de referència en lesió neuronal, i a partir dels estudis nostres vam poder identificar quines eren les característiques dels pacients de mèdula espinal, de secció de mèdula espinal, que no responien als tractaments rehabilitadors, i a partir d'aquí l'hospital, i aquí és on poso una mica l'accent sobre aquesta funció de suport a la presa de decisions que té la IA moltes vegades, doncs l'hospital va canviar els tractaments neurorehabilitadors d'uns determinats perfils de pacients perquè la seva probabilitat d'èxit millorés, no? Llavors, a un altre nivell totalment diferent, de vegades he donat assessorament per l'establiment de polítiques de caire relativament impactant. Vaig participar en tot l'estudi previ que va llançar Catalunya quan s'estava establint la llei de la dependència, en identificar quins eren els perfils de dependència a la població de salut mental, i la conseqüència d'això va ser que a Catalunya el barem de valoració del dependent té 3 preguntes orientades a detectar les dependències de malalts mentals perquè no quedessin exclosos de totes aquestes ajudes, mentre que a la resta del país hi ha un biaix molt gran cap a gent gran, val? Però després també vam saltar cap a l'Organització Mundial de la Salut i allà els vam ajudar a determinar els plans d'intervenció en matèria de salut mental a tots els països en vies de desenvolupament. O sigui, hi ha un moment en què ells determinen que la salut mental és una prioritat, per motius que ara no venen al cas, en els països en vies de desenvolupament, i que a més de fer programes de vacunació i de nutrició i de no sé què més, s'ha de donar atenció a la salut mental, i quan s'ho plantegen no saben ni per on començar, no? Llavors, amb les dades dels països de quants hospitals hi havia, quants psiquiatres tenien, quants problemes de salut mental havien detectat i coses d'aquestes, jo em vaig dedicar a fer la identificació de perfils de països que després l'OMS va fer servir per definir els plans d'intervenció que s'han anat desenvolupant amb els anys en aquests països, no? Però, per exemple, aquest any passat estàvem en un projecte que recomanava dietes personalitzades a persones concretes amb característiques concretes i problemàtiques concretes. Però fixeu-vos, fins ara estic parlant de salut, he parlat de polítiques, no? Podrien ser de salut o no, però també he treballat en recomanacions intel·ligents de simbiosis industrial, i ara fixeu-vos que estic en un altre àmbit que no té absolutament res a veure amb la salut. La simbiosis industrial està orientada a crear cercles d'economia circular i a facilitar que el rebuig d'unes empreses el puguin aprofitar com a matèria prima barata a unes altres empreses per estalviar, doncs, això, la gestió de residus i totes aquestes coses, no? Per tant, clar, la IA és una disciplina totalment transversal i instrumental. O sigui, el que fem bàsicament és donar servei a una altra àrea, no? Una altra cosa que hem fet aquest any, i aquesta sí que no és del meu focus de recerca, però també hi hem participat, i té a veure amb el llenguatge natural. Hem analitzat automàticament els plans hidrològics, uns totxos així que no hi ha ni Déu que se'ls llegeixi, no? De tota la conca atlàntica d'Europa, per veure com han canviat les polítiques hidrològiques
abans i després de la Directiva Europea de l'Aigua. No? Llavors, en aquest cas, nosaltres hem fet servir tècniques de llenguatge natural, de processament de llenguatge natural, que són molt diferents de les meves de clústering, però amb el resultat d'això sí que després hem fet clústerings i hem donat tot aquest suport a l'anàlisi de les polítiques, en aquest cas. No? Per tant, bueno, jo diria que la IA serveix per quasi tot, si no per tot, no? I dona servei. Jo crec que la síntesi més bona que podríem fer és a la comprensió i a la gestió de fenòmens complexos, del nivell de complexitat. No? Doncs anem una mica de temps, que marxem de temps. Fem una última intervenció, si us sembla, i tanquem la taula, perquè això del... ja veieu que podríem estar parlant de la intel·ligència artificial i continuarem. Tanta estona, per tant, no sé si us heu deixat alguna cosa que volguéssiu dir o que us sembla que és important que s'enduguin la gent. Bueno, una última cosa és del que ha dit la Carina sobre el processat de dades. Una cosa que volia dir abans i se m'ha oblidat i volia comentar és que si algun dia treballeu d'això, vale, i us ve una empresa, o treballeu una empresa i us diuen tenim aquest conjunt de dades i volem fer no sé què amb aquestes dades, molt probablement us passareu la major part del projecte comprovant que les dades o no serveixen per res, o perquè serveixin per res s'han de processar moltíssim. Sí, normalment en un projecte et passes fàcilment mig any, un any, netejant dades, comprovant que funcionen, donant recomanacions per com capturar-les millor, perquè al final en mètodes que depenen de l'estadística o dels números, tot depèn de la qualitat de les dades que tens. Llavors, si les dades no són bones o no han estat capturades de la manera correcta, llavors pot ser que no serveixi. Per res. Sempre serveixen per alguna cosa les dades. El que passa és que és cert que moltes vegades necessiten un preprocessing molt, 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 molt intensiu. De fet, diuen que és de l'ordre d'un 80% de la vida d'un projecte, no? La preparació de les dades. Poca broma. Jo el que voldria és llançar un missatge, perquè aquí veig moltes cares de noies. Us estem explicant lo important que és la intel·ligència artificial a totes les àrees de la societat i això no ho podem deixar només en mans d'homes. Vale? No perquè els homes siguin dolents, ni molt menys, sinó perquè tenen una visió de les coses diferents del que pot tenir una dona. Per tant, no sé quins estudis esteu fent, però us animo que us dediqueu a la intel·ligència artificial, perquè d'alguna manera, si estem dissenyant el futur des de la intel·ligència artificial, hem de tenir les visions de tots els gèneres possibles que hi ha a la societat. I ara per ara el rati de dones que hi ha és molt minso. Per tant, m'alegro de veure dones. No vull saber què feu, perquè em diuen, faig història, no vull preguntar-ho, però m'agradaria que, com és tan transversal, es pot fer intel·ligència artificial des de molts àmbits i us animaria a que us dediqueu en aquests estudis. Jo només diré que ella mola bastant. No, jo crec que s'ha dit tot l'important. Abundo en el que deia la Bea, és veritat, hi ha poques dones en el camp. I a més, en el 2025 s'espera que de l'ordre d'un 80% de les feines requereixin altes capacitats tecnològiques, o sigui que hi ha o tecnologia relacionada. És molt important que les dones estiguin en aquest escenari per no quedar una mica fora de joc d'aquí molt pocs anys. Doncs bé, tanquem aquí. Moltes gràcies per ser amb nosaltres i a tots vosaltres també. Doncs, bueno, animau-vos a que sigueu participant a la Mobile Week. Demà a les 9 hi ha una sessió sobre IoT, que es fa al BIT, i a la tarda farem una sessió sobre tecnologia i salut aquí mateix, en aquesta sala. I el dia següent tenim aquelles altres que us comentava, al BIT totes dues al matí. Val? Tant, moltes gràcies per tots i bueno, continuem, ens continuem veient per aquí. Gràcies.